gràcies per acudir a aquesta convocatòria de roda de premsa i avui volem aprofitar per presentar-vos el cap de llista i el candidat de Primavera Europea, que haureu sentit per ahir parlar-ne per a les properes eleccions del mes de maig, i demanar-li que ens parle un poquet, que ens conte quin és l'objectiu de la nostra coalició una vegada estiguem presents, que ho estarem, no sols a les Corts i al Parlament, sinó també a partir d'ara ja a Brussel·les. És un gran plaer tindre avui ací a Gandia amb nosaltres a Jordi. Jordi Sebastià és un gran defensor de la política eixa de baix cap a dalt i així ho ha demostrat a Burjassot, d'on és l'actual alcalde encara, no? D'on és l'actual alcalde, i a més és un dels tants responsables de la construcció d'aquest projecte, aquest gran projecte que portem nosaltres des de ja fa temps i el nostre gran objectiu, que és el de rescatar persones. Ell serà, com vos dic, en poc de temps, el nostre eurodiputat, d'això estem més que convençuts, el que durà la veu de milers i milers de persones a Brussel·les i el que dirà que ja està bé de fer política per als grans poders econòmics, que és l'hora de pensar en xicotet, perquè les coses xicotetes sempre són les més importants, per a nosaltres sobretot, i això és el que volem ser nosaltres, la veu de la gent normal, d'aquells que el sistema ha maltractat durant moltíssim temps i que reclamen ja d'una vegada per totes una veu forta, compromesa i diferent al que tenim en aquests moments. Jordi serà, com vos dic, qui farà possible dur endavant aquests 10 punts claus que la nostra coalició va presentar: el rescatem persones, la democràcia real, la solidaritat, l'Europa dels pobles, els drets, l'economia verda, joves amb futur, el no devem, no paguem, l'Europa sostenible i, com no, la fraternitat global. Però jo ja no vaig allargar-me més perquè també tenim després a Pepa Izquierdo, que és la nostra secretària comarcal també, per parlar-ne un poc més i estendre's un poc més, i crec que el que és important realment és escoltar avui a Jordi, i per això ara en no res li passaré la paraula. Però si me permeteu, abans d'acabar, sí que m'agradaria dir-li unes paraules a Jordi des del col·lectiu de Compromís de Gandia, perquè nosaltres sabem que el camí serà difícil, serà un camí dur, serà un camí llarg, però quan estigues cansat i penses això de jo què faig així, qui m'ha manat a mi clavar-me en este embolao, recordo aquestes paraules que els companys d'Obrim Pas, a un àlbum que tenen que es diu Coratge, en una de les cançons que diuen Seguirem, diuen: amb l'emoció del primer dia, amb la gent que t'estima, amb l'esforç compartit, seguirem. Amb les batalles quotidianes, amb les guerres de sempre, amb el teu compromís, seguirem. Amb tot allò que defensares, amb un somriure als llavis, com el que tu sempre tens, amb un foc sota el pit, seguirem. I aleshores, Jordi, pensa que estem tots ahí, continua lluitant i que estarem amb tu per a tot allò que necessites. És evident, no cal que diga res més, que n'hi ha moltíssima il·lusió per part de la gent de Compromís en unes eleccions europees, com mai no hi havia hagut, i per tant el fet de que fins i tot hi ha algunes enquestes que es diuen que tenim amb tota seguretat un eurodiputat i ja estan parlant d'una possibilitat d'un segon, etc. Tot això sempre s'ha de prendre amb el cap gelat, amb una certa perspectiva, sabent que, com se diu tòpicament, l'enquesta bona és el dia de les eleccions, però sí que és veritat que la candidatura ha despertat moltíssima il·lusió i moltíssima energia i sobretot està fent que s'acosta a nosaltres una part de la ciutadania que estava molt desencantada de la política. I no és difícil comprendre per què estava desencantada de la política, perquè òbviament els poders públics han dirigit la seva acció en una direcció que no és la que les persones estaven esperant, no? És a dir, per a què estan aquests governs si resulta que jo cada volta estic vivint pitjor de lo que estava, no? Si resulta que el nostre nivell de felicitat, de qualitat de vida està empitjorant persistentment, no? Per tant, el repte d'aquesta coalició de Primavera Europea és bàsicament això, aconseguir que la gent que està desencantada se'n vinga amb nosaltres i que entenga que les institucions europees són absolutament fonamentals, que influïxen molt en la nostra vida quotidiana. Quins són els papers fonamentals? Què és el que vol fer Compromís al Parlament Europeu? En principi, i si fora possible, participar del canvi en el Parlament. El Parlament Europeu ha estat pràcticament monocolor en l'última legislatura, amb un Partit Popular Europeu que governava, que tenia una majoria absoluta i que, a més, quan volia, aconseguia pactes amb la socialdemocràcia europea molt fàcilment. L'altre dia van eixir les enquestes, en el 70% de les ocasions el Partit Socialista Europeu i el Partit Popular han votat junts. Per tant, no hi ha tanta diferència entre uns i altres. I a més, la Comissió Europea, que és el braç executiu dels poders europeus, ha sigut pactada entre els dos grans partits, i per tant això és una cosa que nosaltres volem canviar. Com quedarà el Parlament Europeu? No ho sabem,
sabem que la cosa, per desgràcia, i no s'ha d'enganyar a ningú, no pinta massa bé després del que ha passat a França i del que ha passat a Hongria, no? On la dreta ha tornat a guanyar. Però bé, l'enquesta, com es diu, serà el dia de les eleccions. Nosaltres aspirem a que hi hagi una Europa diferent, a que el color del Parlament Europeu siga diferent i, sobretot, a canviar la direcció en la qual ha estat treballant aquest Parlament, no? A donar-li més... és l'única institució que té legitimitat democràtica, que ha estat escollida directament per als ciutadans. Volem donar-li més competències, més força, que la gent senta que el seu vot ha servit per alguna cosa, i a més a redirigir la seva política. Què ha fet el Parlament Europeu en els últims anys? Bàsicament cedir la sobirania popular a una cosa que se diu la Troika, que ningú ha escollit i que a més s'ha posat a treballar durament amb tota la seva maquinària, amb tota la seva força, per a que els bancs, sobretot els bancs alemanys, que havien prestat diners en unes condicions molt estranyes a altres bancs, entre ells bancs d'ací, valencians, i que s'han dedicat a especular i a inflar la bombolla immobiliària, s'ha posat a treballar perquè aquests bancs no perguin diners. I aleshores han socialitzat un deute privat i han fet que els ciutadans, nosaltres, paguem un deute que no és el nostre. I això és un dels punts fonamentals de compromís primavera europea, no? És a dir, no devem, no paguem. És a dir, el deute s'ha d'auditar i veure quin deute és legítim i quin no, i a partir d'ahí treballar, no? Nosaltres volem redireccionar aquest Parlament, redireccionar les institucions europees, però apostant molt fortament per elles. Són nostres, les hem pagat, ens han costat molts diners, les hem posat en marxa. El projecte europeu ha costat molt de fer. El canvi de la Comunitat Econòmica Europea, se'n recordeu, a la Unió Europea, se fa precisament amb el tractat de la Constitució de la Unió Europea perquè deixa de ser exclusivament econòmic, i ahir n'hi ha tota una sèrie de línies d'acció social, d'harmonitzar els drets socials i dels treballadors de tota Europa, d'harmonitzar els drets de les dones, d'apostar per una economia verda que siga sostenible, per apostar per la protecció del medi natural, que no s'han posat en marxa. I nosaltres el que volem, nosaltres no som euroescèptics, que quede molt clar. Nosaltres no ens agrada la direcció que està prenent Europa, no ens agrada en absolut, però sí ens agrada Europa, ens sentim còmodes, sempre hem tingut una vocació europeista. Des de Vicent Ventura, que va estar en la Unitat del Poble Valencià, els primers partits que després formarien part de Compromís, ja parlava de que el nostre espai cultural, social, polític, global és Europa. Nosaltres ens la creem i tenim molta por de que la gent que està molt molesta en les polítiques europees castigui no als que estan dirigint, sinó a l'estructura, a la mateixa Europa, i aposta per l'extrema dreta, que és un dels moviments que s'està veient en tota Europa, que està creixent. Així també tenim extrema dreta i sabem què significa això, i si Europa s'ha trencat, ha sigut sempre per ahir, i quan s'ha trencat ha sigut amb milions de morts. Per tant, no és un risc banal, és un risc important, i és un dels papers que també volem tindre clar, plantar-li cara allà a aquesta possibilitat. Per una banda, canviar, contribuir a aquest canvi, i per una altra banda, fer de la veu del País Valencià, de les valencianes i els valencians, perquè els eurodiputats valencians que han estat eurodiputats fins ara, no han exercit de valencians. Han estat dins de les seues estructures de partit, han votat en una clau molt estatal, i alguns ho han intentat, s'ha de dir, alguns ho han intentat, relacionar-se amb els col·lectius valencians, recollir les seues demandes, les seues propostes, dur-les a Europa, però fins i tot els seus partits els han impedit que tingueren una major relació. Jo m'agrada reconèixer la feina de la gent quan l'ha feta, i a més diré persones de dos partits. En el seu moment, Leopoldo Ortiz, que va ser eurodiputat del Partit Popular, ho va intentar, relacionar-se, ell venia del sector agrari, relacionar-se amb els llauradors valencians, dur les seues iniciatives, i quan va xocar amb la postura del PP sobre la política agrària comuna, que perjudicava els interessos valencians, el van finiquitar. I el senyor Andrés Perelló, que ha sigut eurodiputat per el Partit Socialista, ha intentat posar-se en contacte amb grups valencians, representar els seus interessos, i el Partit Socialista l'ha premiat borrant-lo de la llista. Per tant, nosaltres, ningú es borrarà de la llista, nosaltres volem representar i donar la veu del País Valencià en aquest Parlament Europeu. Volem apostar per coses com, per exemple, una modificació de la política agrària comuna, i això així en la Safor es nota i es pateix. No és tolerable que les ajudes vagin dirigides a la superfície agrícola i no a la qualitat del producte, i no és tolerable que se negocie en països tercers que no són de la Unió Europea i que a més tenen règims que no respecten els drets humans. I estic parlant de Marroc. Jo esta vesprada me n'aniré al Sàhara, als camps de refugiats dels saharauis, també per reunir-me amb representants d'allà i amb el president de la República Àrabe Saharaui Democràtica,
per mostrar-li el nostre suport i, a més, el nostre compromís de que representarem els seus interessos a Europa. No és tolerable que se negoci amb les aigües dels saharauis, que segons la ONU no poden ser explotades, amb un país tercer com és Marroc, i que a canvi d'explotar unes aigües que no són marroquines, són dels saharauis, que Espanya deixa abandonats, els marroquins puguen entrar els seus productes agrícoles en unes condicions de producció que no són les de la qualitat que tenen les nostres, i amb uns avantatges que estan perjudicant seriosament a la nostra agricultura, i això en Passaport crec que no cal que ho expliqui perquè ho esteu patint, no?, amb els cítrics cada dia. I un altre punt que els companys d'ací de la comarca m'havien informat i que crec que també se pot apostar a Europa és el tema de la protecció del medi ambient i del litoral. És necessari que se facin normatives, directives europees per a protegir el litoral mediterrani, perquè està molt castigat, especialment en el nostre Mediterrani. Si comparem la situació de Sardenya, Grècia o altres llocs amb la valenciana, aquella és infinitament millor en quant a preservació, no? Però també hi ha amenaces. I això podria afectar a un tema tan concret i tan pròxim com és el tema de la platja i l'entorn de la platja de la Uir, no? És a dir, si se vol protegir això, òbviament no se pot demanar a les administracions, i això ho sé jo que soc alcalde, no se me pot dir protegisca vostè el bosc de l'Eixereta, un bosc que tenim allà en el poble, si no se me dona alguna ajuda, val? I si no se li dona alguna satisfacció també als propietaris. Hi ha normatives en alguns països d'Europa per les quals una persona que és propietària d'un espai que és natural, que està protegit com a natural, rep un salari, una ajuda oficial per protegir aquell espai, no? Perquè aleshores el que tots volem, si volem fer negoci, és que el nostre espai no estigui protegit per a poder especular o llaurar-lo o el que siga. Per tant, en aquest context, normatives europees, una normativa específica de protecció de la costa mediterrània és fonamental i que incloga coses com també, que també ens afecten molt els valencians, la prohibició de prospeccions petrolieres, sinó que ho diguin els nostres companys de Castelló, de Villarreal, etc., que tremolen físicament de por cada volta que els de Castor se posen en marxa, no? I això és una cosa que també se pot fer des d'Europa. I això són un poc les dues línies generals de la nostra proposta. Per una banda, contribuir al canvi en Europa, acostar Europa als ciutadans, fer molta pedagogia, que la gent senta que el Parlament és seu, que ahir realment té veu, que quan va a un bar i se demana una torradeta en oli i li donen una bolseta d'oli en lloc de l'oliera de tota la vida, del cetrill, és perquè hi ha una normativa europea que ho ha dit, i que quan se compra el cotxe i el parafangs que duia abans ja no se pot dur perquè aquell decoratiu que tenien els cotxes vells, perquè resulta que hi ha una normativa europea que no sé què, és a dir, que influeix en la nostra vida de cada dia, quotidiana, influeix molt. Fer pedagogia en això, contribuir al canvi, és a dir, perdone, les institucions europees no són perquè els banquers no perguin diners, són perquè les persones visquen millor, no? Això ho hem de tindre molt clar, i això és la seva feina fonamental. Cara va, i després, un altre punt, la cara B, diguem-ne, de la nostra feina és presència del País Valencià, existència, existim, tenim una cultura, una llengua. Per què no se pot parlar en valencià al Parlament Europeu? Per exemple, és una de les coses que m'hauran d'explicar, no? I que jo preguntaré, com vaig a fer que la meva gent se senta còmoda i a gust en aquest Parlament, que entenga que és el seu Parlament, si resulta que quan intenta parlar la seva llengua de relació, no li deixem. N'hi ha altres llengües molt més minoritzades que la nostra, com el maltès, que sí que són oficials. I molt bé que fan, que per això són europeus i tenen la seva llengua i la defenen lògicament. Per tant, no és un tema de quantitat, pareix un tema de qualitat. N'hi ha més gent que parla valencià que gent que parla maltès. El maltès és oficial i el valencià no. Per què? Perquè resulta que vostès no tenen un estat propi i tal. Però tenim una llengua, i som europeus i tenim vocació europea, per què no se deixa parlar? Seria un altre, és un punt, si voleu, també més sentimental, però és fonamental, perquè la gent entenga que aquestes són les seues institucions. Per tant, aquestes són les dues línies de feina. Una de les coses que tindrem, dic tindrem perquè sempre s'ha d'apostar per més d'un, no? Esperem que la cosa vagi millor. Els eurodiputats d'esta coalició de Primavera Valenciana és que no estarem mai avorrits, perquè els nostres equips de suport ens enviaran constantment propostes, idees, preguntes, activitats, etc. Ahir presentarem la coalició a Madrid a nivell estatal, la formen diversos grups, com a partits polítics més clàssics, que cap d'ells és clàssic. Una de les coses que nosaltres presumim és que tots els nostres candidats estan escollits en processos d'eleccions primàries. Som l'única coalició que pot presumir d'això. S'està parlant molt de democràcia real, democràcia participativa, nosaltres hem aplicat.
els únics que l'hem aplicat, no? Els que s'han presentat de moment, sabeu que el PP encara no s'ha presentat a les europees, no sabem encara si se presentarà o no, els que s'han presentat, l'únic partit que ha fet unes primàries, tots els membres de la seva coalició, som nosaltres. Estarem amb la gent d'Equo, estarem amb la gent de Socialistes Independents d'Extremadura, estarem amb la gent de la Junta Aragonesista, en aquest context Ángela Labordeta, la filla de Labordeta és la candidata, va la número 3, estarem amb la gent del Partido Castellano, i després n'hi ha dos grups, estarem amb la gent de Caballas, que és una coalició que està funciona amb Equo en Ceuta i que està molt preocupada per què està passant allà. Europa no pot rebre a la gent que vol menjar i sobreviure a trets i fent que s'ofeguen la mar. I tenim un parell de grups que a mi m'agrada molt destacar per la seva incorporació perquè aporten una forma de fer política molt més diguem-ne alternativa i molt més pròxima a les xarxes, que són Por un mundo más justo i Democràcia participativa. Aquesta gent, a banda de la il·lusió, la joventut i el seu treball en xarxa, aporta aquesta obligació, nosaltres ens ho creiem, però si no anaven a fer-ho, estem obligats a fer-ho, aquesta obligació d'estar permanentment en contacte amb la ciutadania que s'ha escollit. És un dels nostres compromisos, és a dir, no podrem anar decidint per ahir coses d'una certa entitat sense tindre aquest treball en xarxa de consultar i recollir les iniciatives. Al final la política és això, la política representativa és portar les idees de la gent que ha votat a les institucions i estar en contacte amb ells. Ens ho creguem, sabem que això és complicat, que fa els processos una miqueta més lents, però òbviament es fa molt més genuïns, i en això estem molt contents i molt satisfets de tots els colors que s'han fusionat en aquesta primavera valenciana. Pensem que és una candidatura que pot il·lusionar a molta gent, especialment als escèptics, i sobretot nosaltres reivindiquem això, una Europa de les persones, i no estem disposats a que els euroscèptics de l'extrema dreta se facin amb el poder i acaben trencant una il·lusió i un projecte que pot fer molt de bé a tots els països i a totes les persones de la Unió Europea. I això són els nostres compromisos i estarem ahí per a complir-los. I moltes gràcies per haver vingut i per la vostra atenció. A mi el que em quedaria és, sobretot, animar a la ciutadania a que participi en unes eleccions que erròniament moltes vegades s'ha pensat que estaven molt llunyanes, però la veritat és que, conforme ha dit ell, n'hi ha moltes polítiques del nostre dia a dia que estan decidint-se en el Parlament Europeu i la veritat és que no ens podem quedar al marge. Ell ha comentat el tema de l'agricultura. La Safor sempre ha sigut una comarca, com ha comentat ell també, que ha viscut molt de l'agricultura i que ara, desgraciadament, ja no ho fa, i que totes les normatives europees no han afavorit en absolut el que la gent poguera viure amb l'agricultura. Simplement, jo crec que el discurs que ha fet ha sigut un discurs molt il·lusionant. Nosaltres des de Compromís també estem molt il·lusionats. És la primera vegada que comentàvem, és la primera vegada que ens presentem com a diríem, motor d'una coalició de partits, que a més estem molt a gust en la resta de socis que tenim en la nostra coalició, que a més estan en diferents àmbits que crec que ens complementem entre tots. I jo ja dic, anime a tota la ciutadania a que no es quede en casa, a que participe i a que siga crític en totes les formacions polítiques que es presenten. Jo crec que ha sigut un discurs molt aclaridor i sobretot perquè busquem una primavera europea que puga renaixer una altra política diferent i que hi hagi una Europa dels pobles, perquè l'Europa dels pobles és l'Europa de les persones i no de l'eixa economia que estem patint en este moment. Neixen primaveres